Un any més, des de la regidoria de Joventut, s'ha organitzat l'Escoleta de Nadal, un espai d'oci i diversió que s'ha dut a terme a les instal·lacions de l'Escola Emilio Luna. Un any més, des de l'Ajuntament del Xinès s'ha dut endavant l'Escoleta de Nadal, que creguem que és necessari, més que res per ajudar en la conciliació familiar, perquè tot i que els xiquets i xiquetes estan de vacances, els pares, no totes les famílies, millor dit, poden gaudir de les mateixes vacances que els seus fills. I la veritat és que l'acollida ha estat molt bé, ha sigut al voltant de 50 xiquets i xiquetes els que estan participant així a l'Escoleta de Nadal, que l'estem duent endavant en el Col·legi Emili Luna, dins d'una sèrie d'activitats, la veritat, lúdiques i de diversió, però a més, enguany s'ha introduït que per a infantil podran gaudir d'un teatre així a la mateixa escoleta, i els de primària l'últim dia o dels últims dies, si no recordo malament, tenen una eixida Expo Jove on gaudiran tot el dia, pues, a la fira que es munta d'Expo Jove a València. I la veritat que estem molt contents en l'empresa que hem contractat i amb el servici que se'ns està oferint, i que animem a que les famílies, tant a l'Escoleta de Pasqua com la d'estiu i la pròxima de Nadal, s'animen a fer ús d'aquest servici que fa el poble, que estem intentant millorar-lo a poc a poc. Un punt d'encontre per a xiquets i xiquetes en aquestes festes de Nadal.